som a l'ermita de la Mare de Déu de Pallarols, patrona de la Sénia, al Montsià. Diuen que els miracles sempre són cosa del passat, però aquesta Mare de Déu va tenir un miracle cap a l'any 2009 aproximadament. Es deu que va desaparèixer i que, com que no la podien trobar de cap de les maneres, en van fer una còpia. Quan van fer la còpia, la van consagrar i l'endemà mateix de la consagració, una de les feligreses se'n va anar a passejar pel pantà de la Sénia, que aquell estiu estava molt baix d'aigua. Diuen que tot trescant per allà va veure una cosa que brillava. S'hi va acostar i, oh, miracle, va trobar l'original, que de seguida va tornar cap a l'església. L'endemà mateix va començar a ploure bots i barrals i de tal manera que va pujar el nivell de l'aigua del pantà que de cap de les maneres l'haguessin pogut trobar aquella Mare de Déu en aquestes altes condicions. Diuen que això va ser un miracle, que baixés l'aigua, que pugés, que aquella senyora anés a passejar. I és que de coses al voltant de la Mare de Déu de Pallarols en passen moltes. I una de molt important va passar cap a l'any 1700 i escaig. Si voleu saber-ne més, al voltant dels personatges que envolten aquesta patrona, us conhortem a veure el capítol de Patrimoni de Llegenda titulat La Sénia i el rei de Madagascar.